Amb l'arribada del fred i dates assenyalades, Tresfan està preparat per a oferir-te els millors productes de textil hogar, decoració i puericultura a un preu immillorable. A més, ara també és punt de recollida i enviament de les teues compres online. La varietat de productes, la comoditat d'aparcar en la porta i l'atenció personalitzada el converteixen en el millor lloc on realitzar les teues compres tant per a la llar com per a una segona residència. Yo tengo una segunda vivienda, no necesito lo mateix si pon tenien que para la segunda vivienda. Entonces, concretamente este estiu ha fet 5 viatges. Tenía un sofá que yo decía, él miraba y decía, ay, qué pena, lo bonito que es y que estampat, no me encanta y com es, em desagrada. I vaig vindre i ja n'hi tinc, diu, Paqui, mira blanc, preciós, s'ha quedat una pèrgola increïble, increïble. Em feia falta jocs de llit, també preciosos en un tacto, dolcíssims. I, en fi, així, totes les coses que tenen són d'una qualitat extrema. I, bueno, l'atenció són, no es pot dir com són tots. A aquest magatzem obert al públic, ubicat al barri de Sant Rafel, disposen dels millors productes del mercat com l'ampla varietat de mantes, edredons i cobrellits adaptats a les necessitats de cada client. Sempre trobe més o menys el que necessite. Tinc molts nanos i entonces els seus articles me s'acoplen molt. Tant en el tèxtil de la llar, per a llençols, toalles, coses en general, com per regalets. I ara, cara a Nadal i cara pues sempre va haver detallets per a l'amic invisible, per a adornar la casa. A les seues prestatgeries també hi ha lloc per a la màgia. Melchor, Gaspar i Baltasar ja han desembarcat un fum de productes per a omplir les cases de la màgia del Nadal. Una il·lusió com la que s'experimenta amb l'arribada d'un nou membre a la família. Gràcies a la seva experiència, els professionals de Tresfan t'assessoren sobre els articles que necessites en cada etapa. En aquest sentit, les pares i mares, familiars i amics compten amb un extens catàleg que facilita les decisions en aquests moments tan especials. A Tresfan trobem totes les coses necessàries per als primers mesos de vida i com que ara estic esperant a una xiqueta, he vingut així per a que m'assessoren en mantetes, en totes les coses necessàries. Els regals més pràctics, amb estil i a bons preus, estan esperant-te en aquesta tenda de tendes perquè els fans de la temporada hivernal pugueu gaudir al màxim d'aquests mesos. I tu, a què esperes per anar a visitar-los?